Roses va celebrar el passat cap de setmana la festa de la Mare de Déu del Carme, patrona de la gent del mar, en una jornada especial que va mantenir viva una de les tradicions més arrelades del municipi i que va reunir veïns, veïnes i visitants. Els actes que van tenir lloc a la confraria de pescadors van començar a 11:45 amb la celebració de la missa solemne en honor a la Mare de Déu del Carme, a la qual va incloure una ofrena floral, un dels moments més sentits de la festivitat en què va recordar especialment el vincle entre la patrona i el món marítim. Durant la litúrgia, el grup Xarangarín, vingut del Prat de Llobregat i contractat per l'Ajuntament de Roses, va interpretar unes havaneres. Posteriorment, a 2:15 va ser el torn de la tradicional processó marinera, l'ofrena floral. Enguany, la processó per mar es va dur a terme només amb una barca d'arrossegament destinada a totes les autoritats que van pujar. La jornada festiva va cloure a 2:15 amb el tastet de fideuà que va estar amenitzat per la música de la xaranga Xarangarín.